Ara explicarem la pantalla de valoració d'infermeria. Per poder accedir a ella, primer tenim que entrar dins del seguiment clínic. Aquí, a la part de dalt, llavors haurem de clicar aquesta icona i entrem dins del mòdul de CAP de valoració d'infermeria. Aquesta pantalla està dividida en tres parts. La part de dalt, on trobem les dades del cuidador, la part del mig, on hi ha les necessitats bàsiques segons el model de Virginia Henderson, i la part de sota, on trobem l'anàlisi. Si ens centrem en la part de dalt, que fa referència a les dades del cuidador, veiem que hi ha registrat un cuidador. Aquest cuidador podem posar en primer lloc de quin tipus de cuidador fa referència, si és el cuidador principal o si és una persona de referència. Però també ens podem trobar en el cas de que es tracti d'una persona que no tingui ni cuidador ni persona de referència. Llavors hauríem de clicar en aquests quadradets. Un cop hem identificat el tipus de cuidador, també podem registrar el CIP, el nom, el primer cognom, el segon cognom, la relació que hi ha entre el cuidador i el pacient, el seu telèfon, i clicant en aquí podem registrar observacions respecte al cuidador, tant sobre el coneixement, les habilitats i les seves actituds. Ara posarem un exemple de com introduir una persona de referència. El primer que tenim que fer és col·locar-nos en un espai buit i després anar a fer la recerca d'aquest cuidador. Per exemple, posem el nom, recerca i triem el que volem agafar. Per exemple, aquest, acceptar. Llavors, identificaríem el tipus, persona de referència, i després la relació que té amb el cuidador. Per exemple, un fill-filla. I aquí podríem posar el telèfon. No cal que el cliquem al lloc guardar, perquè es guarda automàticament. Després, també ens podríem trobar en el cas de que canviés la persona assalariada. Doncs, per eliminar aquest pacient i que passés a un registre històric, hem de clicar aquí. I automàticament ens surt aquest avís, diem que sí, i el pacient passaria a guardar-se en un full de registre històric. Després, com hem dit, a la pantalla de sota hi ha les necessitats bàsiques. Aquestes necessitats bàsiques és segons el model de Virginia Henderson i aquí trobem les quatre. Cada necessitat, al cantó, té un quadradet i una data. La data fa referència sobre l'última avaluació i registre d'aquesta necessitat. I el quadradet només quedarà marcat en el cas de que hi hagi alguna dependència sobre aquesta necessitat. Si no, no hi ha cap marca. Si entrem dins una necessitat, per exemple, de moure's, trobem que a la part de dalt d'aquesta pantalla hi han les 14 necessitats, on nosaltres, sense la necessitat de sortir d'aquesta pantalla, podem anar-les clicant i tenint accés a cada una d'elles. També veiem que aquesta pantalla està dividida en dues parts. La part de l'esquerra, que és on hi ha tots els registres anteriors. Sempre veiem l'últim registre que hem fet. Però si cliquem en aquí i anéssim tirant cap enrere, doncs aniríem veient totes les altres registres que s'haguessin fet. I a la part de la dreta trobem el registre que faríem avui. Si donat el cas que nosaltres anéssim a registrar, veiéssim que les últimes dades que vam apuntar ja ens van bé i segueixen siguent les mateixes que l'actual, hem de clicar en aquest botó. Si veiéssim o si cliquem en aquest botó i veiem no, les dades que hi ha aquí són molt diferents, doncs ho podem borrar. Diem que sí i se'ns borra. També el programa ens permet modificar un registre que haguem fet anteriorment, clicant en aquí. Jo clicaria aquí, dic que sí, acceptar, i podria modificar qualsevol dada registrada doncs, fa un mes o fa dos mesos. En el moment que jo registro qualsevol dada anterior, sempre aquí sota em quedarà que aquest registre ha estat modificat doncs, per la persona que ho hagi modificat. Llavors, un cop, si ens centrem en el que anem registrant de cada necessitat,
Després tenim diferents variables, les variables més importants que es consideren que hem de valorar. I a baix de tot és quan valorem aquesta necessitat globalment. Si la persona ho pot fer per si sol, si la persona necessita ajuda, clicaríem aquí i en el cas que hi hagués alguna manifestació de dependència, hauríem de clicar aquí i aquí ficar o registraríem quina és la manifestació de dependència que hi ha. Per exemple, en moure's. Si aquest pacient ara no surt al carrer perquè l'han operat del genoll i el pacient agafa com por i no vol sortir al carrer, aquí ficaríem manifestació de dependència que té dificultat per que no surt al carrer. Vale? Com que hem escrit aquí sota, quan sortim, en el moment que nosaltres escrivim aquí sota, quan sortim, aquí t'està indicant que hem de registrar, eh? Si no registrem tot això, tampoc ens deixa sortir. Però com que era un exemple, era perquè ho veiéssiu. Si sortim, llavors veureu que la necessitat de moure's s'ha clicat aquest quadradet perquè hem escrit nosaltres que hi havia una manifestació de dependència sobre aquesta necessitat. I així amb totes. Un cop feta la valoració de totes les necessitats segons el model de Virginia Henderson, aquí al cantó tenim una pestanyeta que ens permet accedir directament, en el cas sobretot si és un pacient que està dins d'atenció domiciliària, ens permet accedir als testos, vale? Tant el Bartel com el Pfeiffer com el Braden. Eh? Llavors, clicant en aquí, accedim directament a la intel·ligència activa, que allà trobarem tots els testos, tant per visualitzar com per registrar. Val? Llavors, ja l'última part, a sota del tot, trobem la zona on nosaltres podem escriure a l'anàlisi un cop feta tota la valoració. En aquesta pantalla, el que veiem és, en primer lloc, la data de l'últim anàlisi que es va fer, amb la possibilitat sempre, amb la fletxeta cap enrere, de veure registre històric d'altres anàlisis. I després trobem aquí quatre pestanyetes. La primera seria per escriure un nou anàlisi. Clicaríem aquí i automàticament podríem registrar l'anàlisi que haguéssim fet nosaltres. Si ens saltem a l'última, aquí el que ens permetria és passar el que nosaltres hem escrit a les necessitats, les manifestacions de dependència, saltarien automàticament en aquest anàlisi. Com per exemple, si us en recordeu abans a moure's, si entrem un altre cop en la necessitat de moure's, nosaltres hem posat com a manifestació de dependència que no surt al carrer. Si nosaltres cliquem en aquí, automàticament se'ns bolca. Eh? De cada una de les necessitats que hem posat manifestacions de dependència. Igual que tens text lliure per poder escriure el que un consideri. Una altra opció que tenim és el d'esborrar. Eh? Si tu, pel que el motiu que sigui, vols esborrar l'anàlisi, clicant aquí se't borra automàticament, sempre avisant abans. I una altra, imagineu-vos que vosaltres avui heu escrit un anàlisi, com per exemple el que hem dit abans, ho bolquem, no surt al carrer des de la intervenció quirúrgica del genoll. No? Jo surto i quan torno a entrar, el registre que he fet avui de l'anàlisi em surt en visió de consulta, però no em permet escriure res. Si jo clico en aquest llapis, el que em permetrà és modificar l'anàlisi d'avui, amb data d'avui. Llavors aquí jo ja podria introduir les dades que jo volgués.